Tan sols fa 3 anys sorgeix una nova força política a la ciutat de Mataró. Contestatària, rebel, popular i democràtica. I amb ella una persona, un polític, una dona, sobretot una dona, que era capaç i ha sigut capaç de mobilitzar ella sola a tot un consistori sobre el fet de la consciència social. Aquesta persona és Montse Morón. Què tal, Montse? Molt bé, bona nit a tothom. Estem una mica en una entrevista d'aquelles que podríem dir com resum de la temporada, però una temporada que ja ve a ser llarga, no? Sí. I està acabant-se i a la vegada comença una altra vegada. Totalment d'acord. Jo voldria dir, què hi ha de la Montse Morón, d'aquella primera persona que va presentar-se a aquelles municipals de fa 3 anys, 3 anys i 11 mesos, i de la que avui està avui en el plató i que se sent... Doncs el que tenim ara mateix al davant és una persona... Jo em sento molt més segura cada dia, em sento molt més evolucionada. El nostre grup, perquè vull parlar en plural, perquè això ha estat una feina d'un col·lectiu, d'un grup, i hem après moltíssim, hem conegut molt més a fons Mataró. De fet, hem fet una descoberta integral de la ciutat de Mataró. Nosaltres sortíem dels barris, no?, que sempre ho hem dit, i és la nostra senyera, per dir-ho d'alguna manera, però hem entès durant aquests 4 anys que és molt important que Mataró sigui una única i una ciutat i que totes les seves parts estiguin integrades. És a dir, de la perifèria al centre. Exacte, i del centre a la perifèria. I del centre a la perifèria. Que costa més. Costa més. Costa més. Però, en tot cas, arribar de la perifèria al centre no ha sigut un camí fàcil, veritat que no? No ens ho han posat gens fàcil. Hem estat una força molt molesta, molt molesta. No s'ha encallat res, o sigui, tot el que havíem de denunciar ho hem denunciat. De fet, penso que hem estat molt valentes i això ha fet que moltes vegades rebem pals i rebem, política bruta, no? D'aquella que nosaltres, per aquest tipus de polítiques, no estàvem preparades, no? Perquè veníem amb moltíssima il·lusió, veníem amb moltes ganes, amb moltes idees, continuem tenint moltíssimes idees. De fet, ens hem enriquit durant tot aquest procés i aquestes idees han avançat, han evolucionat, han crescut, no? Ja veureu el nostre programa. Però no estàvem preparats, i això sí que l'hem de reconèixer, per la política bruta que ens hem trobat des de bon principi, des de bon inici. Una mica abans d'introduir-nos en aquest fet, tu creus que hi ha el suficient coneixement a nivell públic de la gent, igualtat d'oportunitats als dels partits polítics per poder explicar la seva feina? No, ja et dic que no. De fet, nosaltres, una de les nostres lluites contínues era i ha estat que moltíssimes propostes aprovades, tant declaracions institucionals com propostes de resolució, com acords fets amb el govern per tirar endavant, què sé jo, doncs la taula del diàleg, temes d'habitatge, hem estat un dels grups que més propostes ha presentat, no només a nivell municipal, sinó a nivell supramunicipal. Bé, comencem ja a ficar-nos, com diuen, en harina, no? Mobilitat. Vamos. Hem treballat moltíssim, eh? De fet, els hem descol·locat per la feina que hem fotut. Heu fet, en la feina que heu fet. Que hem fet. 14 desahucios semanales? Mensuales. Mensuales. Mensuales, que sapiguen.
que sapiguen, perquè no està ben un seguiment, no hi ha un coneixement clar. De fet, ara estem parlant precisament amb els jutjats per obtenir aquesta informació. 14 desahucios mensuals. Sí, 14 famílies al carrer, amb criatures, gent gran i gent de tota mena. És a dir, això ens pot passar a qualsevol. És qüestió de perdre la feina, és qüestió de posar-te malalta i et veus fora. Et veus fora del sistema. O sigui, és una realitat de la qual heu denunciat i que esteu seguint cada dia. Sí, cada dia. Aquests 365 dies multiplicat per 3 per cada dia. Tenim 26... Això és la labor feta. Sí, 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 sí. I d'això, he estat investigant 26 famílies... Tenim 26 taules d'emergència aprovades, és a dir, que després de passar tot un procés de gairebé un any... Un filtratge administratiu. Exacte, de gairebé un any per arribar a obtenir el teu habitatge, amb uns requisits màxims, perquè és així, precisament a la gent que millor ho fa és a la gent que més li costa sortir-se. I aquest és el sistema en què estem treballant i que estem patint, al final. Doncs tenen habitatge adjudicat des de ja fa mesos i no se'ls hi dona, no els hi arriba. Evidentment no podem fotre-li la culpa a tot l'Ajuntament, sí que jo carrego contra l'Ajuntament, perquè això ho estaven avisant des de començament, des de l'any 2015 ho van començar a avisar nosaltres, perquè sabien que s'acabaven molts lloguers dels bancs al llarg d'aquests 3 anys i que estaven pujant els lloguers, perquè ja ho hem vist, no?, des de Montgat cap aquí, i des de Barcelona, que els lloguers han anat pujant amb el tema del lloguer turístic i s'està fent fora als ciutadans, a la gent normal, a la gent treballadora, a la classe mitjana, perquè arriba un moment que un treballador no pot pagar un lloguer. Per tant, o sigui, la gent cada vegada està fugint més dels seus pobles, de les seves ciutats, perquè no pot pagar un habitatge, i l'Ajuntament, juntament amb la Generalitat i amb l'Estat, hauria d'haver estat fent polítiques d'habitatge. Però com que hem heredat, i això ho vull dir, i ho vull dir alt i clar, hem heredat el sistema franquista, i encara continuem treballant en relació a l'habitatge amb el sistema franquista. És a dir, no considerem l'habitatge com un bé necessari. Però sí que està en la Constitució recollida. Sí, sí, en l'article 47. Article 47, formalment. Formalment sí, però després ni l'Estat, ni la Generalitat, i molt menys a nivell local, són garantidors com a administracions públiques de l'habitatge. O sigui, no són capaços de protegir els nostres ciutadans. Senyor Morón, a mi, ara que ha dit vostè això de que la gent ha de sortir de les seves cases i anar-se més enllà, no pot arribar amb els lloguers que s'estan revisant, aquest discurs em sembla que és el mateix que està fent la senyora Anna Colau a Barcelona. Anna Colau. I, en canvi, vostè m'ho està dient a Mataró, que estem a uns quants quilòmetres més enllà de l'àrea metropolitana i de l'àrea de Barcelona, i també ens hi trobem exactament igual. Ens hi trobem igual. Vol dir que això és un problema... Extensiu. Extensiu? Vol dir, és un problema de país? És un problema de país. És un problema de país. O sigui... És un problema greu de país, perquè un desnonament no només fa mal econòmic, sinó que fa mal psicològic, fa mal en tota una estructura familiar. Jo recordo que avui dia les famílies sostenen el país, perquè tenim un 20% d'atur en línia general en tot l'Estat, tenim una situació d'emergència social prou important, entre un 10 i un 16%, depenent dels espais o dels llocs on vius, i tenim una situació molt, molt precària i molt vulnerable en general. I cada vegada unes élites més enriquides i més diferenciades... O sigui, a veure, abans que em faci un eslògan polític, crec que és així, però voldria matisar més per l'espectador
Vull entendre amb el que m'ha dit i amb el que m'ha dit Zach, que un terç, un tercio de la població d'este país estem en la misèria? Jo no m'atreviria a dir en tot el país. A Mataró et puc garantir que sí. A Mataró puc garantir un que tercio. Sí. Sí, senyor. Vostè mira el contracte programa de benestar social i pensi que molta gent no hi passa per benestar social. Molta gent estem no passa. Parlant de 25.000 persones? Tranquil·lament. Tranquil·lament. Uau! Tranquil·lament. O sigui, podem estar tranquils, no? No, tranquils no podem estar. Ni podem estar tranquils, ni hem d'estar tranquils, ni podem dormir tranquils mentre els nostres veïns estiguin patint les situacions que clar, estan patint. A més, està clar que aquest, ho he dit, un terç és més o menys, però que hi ha aproximadament, després amb una situació de precarietat, podem comptar que a nivell d'estadística estem parlant de dos terços en quant gent amb situació de vulnerabilitat o d'exclusió. I els més afectats, nens i gent gran. O sigui, els grups socials... Nens, dones i gent gran. Per fer la piràmide ben feta. Estem en el segle XXI, quasi. Sí, doncs molt enrederit aquest segle XXI. I està en Europa, perquè bueno, estem a Europa del Sud, que és una mica és el model europeu que estan construint, clar. Clar, llavors, o sigui... El que m'està dient, veig, per un cantó, que el mercat de la vivenda és un mercat totalment obert, especulatiu, que funciona no solament a les grans ciutats, que sempre surt la senyora alcaldessa de Barcelona, sinó que, efectivament, a tots els municipis, i especialment els que envolten a la corona de, Barcelona, estem patint-lo, però en silenci. En silenci. I tan sols alguns grups, minoritaris i persones compromeses, estan fent aquesta tasca. Sí. És més, no es parla als mitjans de comunicació. No es parla de... Serà perquè és feo? De la bueno, perquè es vol amagar. Tenim una tragèdia social a la que no se li està donant resposta i no es vol visibilitzar. Costa moltíssim visibilitzar el drama humanitari que estem vivint a les nostres ciutats, perquè és un drama humanitari. O sigui, jo he tractat amb nens que han estat desnonats i queda una fetge, o sigui, queda una huella a dins, no?, psicològica, queda un mal, que a més després no se'ls tracta, no se'ls dona recursos i és una espiral tòxica. Val. Vostè, aquestes persones, o aquests nens que ha conegut, aquestes dones, aquestes 26 famílies, tenen noms i cognoms? I tant. Val. I és gent molt normal, eh? I gent molt honesta, la majoria, eh? Arribat a aquest punt... Ho dic perquè hi ha molta estigmatització... D'acord. Però ara jo voldria invertir això, igual que vostè coneix això, em podria dir, també es té que conèixer els noms i els partits i la gent i les institucions que donen, encobreixen això? Tenen noms i cognoms o no el tenen? I tant, que tenen noms i cognoms. Quins són? Mira, doncs tenim la complicitat del PSC a Mataró, per més que ens faci mal, però és el PSC a Mataró. Per què ens té que fer mal, si no ho fan bé? Bueno, perquè en teoria... És una etiqueta, simplement? En teoria es diuen que són d'esquerres. I això és una garantia? No. La garantia quina és? El treball. Per mi el treball. I el dia a dia. Aquests no ho han fet? No. Vale, correcte. Qui més hi ha? Tenim a Ciutadans, que defensa el mercat lliure de totes totes. El PP, que té tres quartos de lo mismo. I poc més ens salven. O sigui, podem salvar, si parlem de Mataró, podem salvar la CUP i Esquerra Republicana. Poc més. I, vale... I en totes les diferències polítiques que podem tenir... Això quant a noms polítics. Però jo entenc que estem parlant d'una forma tangencial aquest problema, aquesta vulnerabilitat d'aquests grups, aquesta misèria, aquestes dificultats... Només et poso un exemple. Es va córrer moltíssim per crear tot un equip que està ben creat, o sigui, jo estic a favor que es creés,
de policia, de, bueno, doncs un equip antidesaucios, no? Per evitar antidesaucios, no, perdó, antiocupacions, per evitar doncs les ocupacions il·legals, les màfies i tot això que s'estava donant a Rocafonda, a Cerdanyola, bueno, a diferents indrets a la ciutat de Mataró, però no s'ha tingut la mateixa agilitat, primer, per quan hi ha un desnonament, la treballadora social acompanyi a la família, perquè no és el mateix que la treballadora social... No, deixa'm acabar, perquè no, crec que és important que la gent entengui el context. O sigui, context, o sigui, hem aprovat ordre públic, repressió... Amb els calés que això ha suposat. Amb intervenció de diner públic. Clar. Clar. Però manca... No, però ara no són capaços de donar una resposta qualitativa i urgent. Doncs, primer, a fer un acompanyament per part de la treballadora social o el treballador social a la família desnonada, especialment en el moment del desnonament. No tenim una psicòloga activa o un equip de psicologia treballant amb aquestes persones. No tenim un mediador professional. O sigui, no tenim un equip que abordi el problema tan greu que és un desnonament. I estem parlant de 14, 15 desnonaments mensuals. Mensuals. Nens pel mig... Que són quasi 150, 200... Persones. 100... Sí, senyor. I a l'any... A l'any jo no he fet el compte, perquè bueno, em fa cosa fer les comptes, que les haurem de fer perquè ara estem treballant l'estadística. O sigui, aproximadament uns 600 habitatges, 600 persones han sigut desnonades, 600 famílies han sigut desnonades de les seves vivendes a Mataró en aquests 3 anys. Sí, senyor. 600. Sí, senyor. Això ha estat gradual, perquè els primers anys encara tenien contractes de lloguer amb els bancs, que va ser quan la PA i la PAC van aturar i van negociar, o sigui, agents socials, agents socials, no professionals, agents socials. I mobilització popular, vale? van fer aquesta tasca i es van arribar a pactes socials de doncs, lloguers socials, etcètera, però gradualment això s'ha anat desfent perquè es passaven els 3 i els 5 anys de pacte amb el banc i els bancs, què han fet? Han venut, mentrestant, els fons buitre per no tenir aquests problemes, en el qual els agents socials no saben amb qui han de negociar moltíssimes vegades, o es troben que han venut el seu pis i hi ha inquilins a dins, o sigui, situacions perverses. Perverses, situacions i les administracions públiques... Situacions no estem... per dir-ho clar, immorals. Immorals, immorals totals, immorals... I ser més clar, indecents. Sí, i que tenen un valor ocult que al final ens costa a la societat molt més que si fessin bé les coses. O sigui, ens resulta tota aquesta calamitat i desgràcia... Tot això són depressions, són problemes sanitaris, són despeses sanitàries... Són problemes a l'escola, si hi ha nanos pel mig. Són fes mig, moltes vegades, perquè una situació desemboca en una altra, pitjor i més complexa i més complicada, que requereix de més ajuda, de més professionals. Ajuda que arriba tard, moltíssimes vegades, i ho hem de dir clar. O sigui, la impressió que té la gent, que està disgustada perquè no troba la solució... Però no, ara tenem, fins i tot, s'està produint un regateig que jo vaig denunciar en l'última comissió informativa en l'alimentació. És a dir, els barents, per saber si et toca o no et toca que l'Ajuntament t'ajudi... Dic l'Ajuntament, Càritas, bueno, Creu Roja, el Banc d'Aliments... Vale? O sigui, perquè et toqui un paquet de farina... Els barents que teníem, o que es tenia, per saber a qui li pertoca, a qui pots ajudar, a qui no, vale? Canvien cada mes... Això, dit per la jefa de Benestar Social, que canvien cada mes, gairebé cada mes, els paràmetres, sí, els barems. I ens hem trobat, per exemple, jo l'altre dia vaig posar sobre la taula un cas, que a més és una dona que va venir aquí a la televisió, que va estar amb vosaltres al programa, i una noia que cobra 300 i poc euros, que paga 120 euros de lloguer, perquè
no ha volgut deixar de pagar en cap moment, que té tot una de problemàtiques de salut que no és qüestió d'entrar-hi, però que hi són. A més, doncs, ha de pagar llum, aigua i telèfon, perquè ha de tenir telèfon, perquè benestar social i el que sigui, perquè ha de poder estar localitzable. Vale? Sí, avui no és un luxe, sinó una necessitat. És una necessitat. Està clar. I després de tot això, jo li vaig fer el compte, així molt per sobre, li quedaven 3-4 euros per dia per viure. A mi que algú m'expliqui per què a aquesta dona no li donen aliments. Que algú m'ho expliqui, perquè jo vaig posar... O sigui, m'està dient... 3-4 euros... Hi ha una família, una dona, amb fills, amb la mare, em sembla, que estava en aquest cas... No, aquesta és una altra. Ah, perdó. Ella estava sola, aquesta persona està sola. Aquesta persona viu sola, però és una dona, amb estat de vulnerabilitat, i que al final, d'un cop li queda tots els gastos mensuals, li queden 3 euros, uns 40 euros al mes, per passar el mes. I no li donen... A Càritas li han dit que no li corresponen aliments. Per? No sabem, perquè no cobreix, no arriba als barems que... I els barems té que veure alguna cosa? Càritas té que veure alguna cosa en què té que ser d'ordre religiós i no ho és ella? No, jo no veig, no va per aquí, eh? O sigui, dic Càritas perquè li ha tocat a Càritas fer aquest seguiment a la treballadora social de Càritas. O sigui, no sobra un paquet d'arròs... Haig de dir que Càritas estan fent molt bona feina en inclusió en altres àmbits de la ciutat, o sigui... O sigui, val, d'acord. Però els hi han posat uns barems que són inassumibles. Qui els hi posa aquests barems? Diguem-ho, va. Inassumibles. Doncs, segons en diu la jefa de benestar social de Mataró, és la Generalitat. O sigui, la Generalitat... Però els ítems que suposadament estan utilitzant per fer aquests barems, no es corresponen amb els ítems europeus. Per tant, algú no està fent bé la seva feina. Que, a més, si és això, això és així, entenc que hi ha ajudes de la Unió Europea, tot això que està arribant, si es modifiquen aquí... Hi ha ajudes de tot arreu. I si es modifiquen aquestes ajudes... Que no són moltes ajudes, que no són suficients, perquè la situació de pobresa a Mataró pensa que arriba a més d'un 16% de la població, de 127.000 habitants que tenim. Sí, hem quedat que... Un de cada 15 habitants està afectat per una situació de pobresa o de vulnerabilitat. O sigui, estem parlant d'unes 25.000 persones, més o menys. Sí. Que no és poc. No. No és poc i... Tots coneixent famílies o amics o tenim... El veí del costat. El veí del costat que ho està passant malament. I puc explicar 20.000 casos. I el que jo em vaig revelar l'altre dia, l'últim dia, a la Comissió Informativa de Serveis Socials, d'Acció Social, perquè parlaven de festes, parlaven de la festa LGTBI, que està molt bé, que l'hem de fer, que hem de visibilitzar aquest col·lectiu, que hem de col·laborar, totalment d'acord. Hem de ser transversals, hem d'invertir en educació, clar que sí. Hem d'estimar i deixar estimar a tothom com vulgui, sempre que no faci mal i ho faci amb respecte, no? Però no parlem dels desnonaments, no parlem de la situació de vulnerabilitat, no parlem de per què aquests barems estan així i estan afectant a tantíssima gent i no parlem de donar una solució conjunta en el consistori. Val. I a més, soc molt molesta. Però, clar, jo entenc, va haver-hi un moment, fa començament d'aquest ajuntament o d'aquesta legislatura municipal, es parlava de les preferents, es parlava dels desnonaments. Però tot això ha desaparegut, vaig arreglar les preferents tapant-ho, els desnonaments han desaparegut i estan silenciats pels mitjans. Què passa? Què està passant exactament? Doncs, aquest silenci és còmplice? Els mitjans són còmplices? Per mi sí. Tant públics com privats? Per mi sí. No tothom, eh? Sí que hi ha mitjans honestos que encara denuncien
i que s'estan fent eco de les situacions i que estan cobrint... Però van a la quarta pàgina i en un requadro petitet? Depèn de la situació. L'altre dia, per exemple, l'últim desnonament que vam estar acompanyant nosaltres a la gent de la PAC, que va ser qui es va mobilitzar, era en Hamed, amb un senyor que estava malalt, que ja portava 2 anys esperant un habitatge social, que havia passat tot el procés, tot el circuit, que l'havien d'operar, i l'única solució que li donaven a un home ja jubilat era anar a un albergue. Un albergue que no està preparat per tenir gent gran. Perquè això sí que li puc garantir que és així, perquè precisament la dona que vostè parlava abans, que havia vingut, que també havia estat desnonada en la seva mare, gent gran, persona gran, van tenir que córrer per donar-li el pis, perquè no era el lloc idoni per la persona que anava en cadira de rodes. Sí, que anem corrents, fem les solucions a cuita... Que fins i tot el responsable de Cruz Roja em va donar la raó. Quan vam estar parlant, jo li vaig dir, jo ja t'ho vaig dir, que jo no veia que fos el lloc correcte portar aquesta família a l'alberg. Digue'm una cosa, senyor Montse Morón. Està clar que la pobresa té mala premsa. No vull semblar irònic... No només té mala premsa, sinó que som hipòcrites realment... No només té mala premsa, sinó que està criminalitzada. Criminalitzada. És a dir, té una càrrega de culpabilitat, i és així. O sigui, les desgràcies, soc jo el culpable per ser pobre. I els polítics no estan fent front a aquesta situació, no estan donant resposta. A tota Catalunya, eh? Val, digue'm una cosa. Vostè ha estat un grup i una persona, perquè m'ha dit que hi ha un equip, està rodejat d'un equip del partit de 20 persones, treballant-hi constantment. Després en parlarem una mica de com està tot això. Però digui'm una cosa. Per què els partits d'esquerra permeten aquest deterioro democràtic? Jo soc molt crítica, de fet, últimament estic rebent... Bueno, algú ha decidit no parlar-me perquè he decidit ser molt lliure i dir el que penso. És una esquerra domesticada i molt plegada al sistema. O part del sistema mateix. Sí, forma part del sistema capitalista. No està fent front, o sigui, queda molt bé el de jo soc ecologista i em foto cops de puny al pit, però, home, si jo no soc capaç de ser solidària, de pensar la redistribució, si jo no soc capaç de fer evolucionar com a responsable política, estigui l'oposició o estigui el govern, com a responsable política, la meva societat i de procurar el benestar per la meva societat, no hi ha progrés. No hi ha progrés. I estic deixant que el lliure mercat i el capitalisme faci la seva feina de discriminació, de diferenciació i de segmentació de la societat. M'agrada això que diu, perquè ara tinc aquí una pregunta que diu, sentint-la parlar de capitalisme, sentint-la parlar una altra vegada d'aquests termes, algú que va dir que tot això havia acabat, potser cal recuperar les categories oblidades, allò de classe social, poder de classe, classe treballadora... És que hi són. De diferent manera, evidentment, no podem entendre els models laborals en el que hem viscut en el passat. De fet, haurem de fer un pensament en algun moment en com desenvolupem el model laboral, perquè potser no cal que treballem tantes hores, potser cal fer un repartiment, potser la renda garantida ha de ser una cosa general que garanteixi uns mínims i a partir d'aquí cadascú desenvolupi la seva línia professional. Potser hem de fer una societat més dedicada a l'oci. O sigui, jo crec que cal un plantejament social de molt, molt profund i molt a fons. I no s'està fent, no estem fent els deures. Els polítics, a part de tot això, a part de ser polítics i de gestionar el dia a dia, que és el que està fent, per exemple, per mi és el que està fent el PSC, gestionar el dia a dia i la maquinària municipal amb una ciutat... O sigui, el que és l'administració, la burocràcia, exacte. Purament gestió. Però, bueno, tapar algun forat... algun parc, no? Doncs, ara no surt la paraula, no? Allò del postureo que anem a fer, no? Una foto, una inauguració... Una inauguració, que no es té la paraula d'algun parc, no?
Vale. Ara en farem més, no? Perquè crec que estem aviat amb eleccions. Però no hi ha un compromís seriós de plantejar-nos doncs, un estudi de la ciutat de debò amb el pla de mobilitat. El pla de mobilitat el tenim amagat amb un calaix. Està fet. Però com que genera molts de canvis, com que genera un reconeixement profund de la ciutat actual de Mataró, en tots els canvis assumits, en tot el que ha de ser una revolució dins de per la mobilitat de Mataró, perquè Mataró no ha deixat de créixer en cap moment, ha patit molts canvis i sin embargo, la mobilitat no ha viscut l'ordenació pertinent. Tot i que s'han fet moltes rotondes i moltes coses... Bueno, perquè les subvencions europees, els fons FEDER, no? Tenen aquestes coses. O sigui... Sí, rebem una subvenció, tirem milles i avancem a Mataró. No rebem subvenció, aturem. Recordo en el llibre de Niño Becerra, en el seu primer llibre, parlava del que... Ell feia una similitud amb Irlanda, i els seus vacances a Irlanda explicava que una ciutat arribant a un poble havia una gent demanant diners per un desfibrilador. I aleshores es preguntava si això era l'Europa i si això era un país plenament desenvolupat que necessitava recollir X diners per i ho tenien que fer els seus veïns. O sigui, nosaltres ho fem amb rotondes o amb coses semblants. Val. Ara que hem parlat de la mobilitat, introduïm-nos un altre dels... Ens hem deixat el Matarobús, que també té... Ara ho anava a apuntar, justament m'ho ha posat fàcil perquè era això, el Matarobús. El Matarobús... Què passa? Què és aquesta empresa? Expliqui'm una cosa, a tall després entrem en tall. Però a veure, entenem que això és una ciutat que és de lliure mercat, llavors munta una societat mixta en el qual l'Ajuntament... No, encara no està muntada. Ah, no, però expliqui-m'ho. Bueno, jo puc explicar-te fins on l'Ajuntament ens ha explicat a nosaltres, que ha estat molt bo. Bueno, serà més del que sabem a la gent que estem del carrer, no? Nosaltres portem des del 2015 sol·licitant un bon plantejament d'un transport públic digne, de qualitat i amb un bon servei, que ara mateix el Matarobús no ho està donant perquè no arriba els caps de setmana on hauria d'arribar, perquè no garanteix l'accessibilitat del transport i del moviment dins de la ciutat a tothom. I es mou doncs, amb un client captiu, doncs, o gent gran, o gent que no porta cotxe, o no fa una bona promoció d'un transport públic en el que et vingui de gust agafar-lo, perquè si tu, per exemple, agafes la línia 2, que jo convido a tothom que agafi la línia 2, tu fas, sembla el bus turístic de la ciutat. O sigui, dona tal volta que no estem parlant de línies d'un quart d'hora, línies àgils, línies que comencin aviat a les 6 de la matinada, com hauria de ser, perquè la gent ja pugui començar a anar a treballar. No arriba als polígons. Els polígons industrials. Els polígons industrials. Sí, no tenen que... Van allargar, van fer un pedaç, bueno, després d'anar reclamant millores, van fer un pedaç i ara arriba al rengle. Però no, aquesta línia no està ben plantejada. O sigui, tenim un tecnocampus, tenim una quantitat de joves que ens arriben a Mataró i no els donem la possibilitat d'agafar el transport públic i deixar el cotxe aparcat. Que és un lloc d'excel·lència, però no tenim com arribar a l'excel·lència. És mitjans, exacte. Ah, és... O sigui, t'obliguen a agafar el cotxe privat, que és molt ecològic. No, això és un retras. Això és un retras perquè contamina, perquè genera tota la... O sigui, perquè al final no posa al davant a les persones la seva mobilitat i la seva vida. I estan en un cercle viciat. Bueno, ara estan fent pàrquings per tot arreu, pàrquings gratuïts, i jo he arribat al punt de pensar que el bote se va a dormir, s'inspira i fa un pàrquing. Però, i què vol dir això dir en un pàrquing, o què es pretén fer? Bueno, imagino que està donant resposta a determinades demandes clientelars que no tenen en compte el context de la ciutat i que no tenen en compte el pla de mobilitat que haurien de tenir. I o sigui,
m'està dient que responen a demandes d'interessos més ben particulars. Partidistes. Partidistes, i en funció d'això actuem. Exacte. I, o sigui, igual que fem amb la gent cautiva amb la misèria, continuem. O sigui, instal·len sistemes enrederits que no beneficien a la majoria. Estàs segura que vol continuem parlant de tot això? Perquè m'ha deixat estupefacte, de veritat. El que sí que tinc segur és que estic disposada a canviar-ho, que tinc força per canviar-ho i que tenim propostes per fer-ho i per tirar-ho endavant. A més, en l'experiència adquirida durant aquests 4 anys i amb el compromís ferm, personal i d'equip, de no cometre les errades que van cometre en el passat, perquè hem après. Però vostès no han estat govern. Bueno. No han estat... Quines errades s'han fet? L'únic bueno, però... és denunciar tot això? No, home. No, denunciar... A veure, no m'ho faci posar en un paper que no m'agradaria ni em correspon. Denunciar tot això, no. Denunciar tot això per nosaltres no ha estat una errada, al contrari. Ah, al contrari. Aleshores? Nosaltres hem complert la nostra feina. Però... En tot cas, em sembla que és molt més greu trobar-nos en què fem un gran esforç administratiu en demanar unes ajudes, en dir a Europa que necessitem una rotonda i després trobem 26.000 mataronins en situació de pobresa de o una senyora que no pot arribar a... que solament té per viure uns 3 euros diaris i que se li neguen els aliments i que aliments. Se li nega, de més a més, la possibilitat perquè s'han canviat les normes i aquestes normes caden cada dia. I això, a més, no ho veiem, no ho diem, i nosaltres és un sí, mundo eh? Feliç. Nosaltres hem estat predicant, o sigui, en el desert. Per tant, hem de dir que no són els polítics, sinó algun tipus de polítics sí, que tenen nom. Totalment vostè se sent política, però no és política la qual el seu compromís o la seva actitud i el seu treball està con respecte a la gent. I tant. És que en el moment en el que jo no estigui al servei de la gent, me n'aniré a treballar la meva feina, que és molt digna. En el moment que jo no pugui fer... Que no, per cert, he vist un vídeo que el qual està surt i diu que està estudiant, no? Sí, treball social. Treball social. Sí, sí. No, ho dic perquè no... perquè ho faig a la universitat, perquè va ser quan el tema de la Cospedal, i no sé què passa, però aquí aquests PP foten alguna i ens ataquen a nosaltres. No sé per què. Sí. Aquests del PP munten algun liu de, pues això, no? de tenir el seu currículum falsejat o inflat o el que sigui, i no sé per què automàticament jo començo a rebre twitters atacant-me a mi i dic, bueno, i ara què tinc a veure... Però, jo no crec una mica que estem sobrealimentant un monstre de la ficció, un monstre de les galletes, perquè... De les galetes, perquè... Al final, vull dir, reu els tuitels és molt injust i diuen qualsevol bestiesa. Però arriba un moment que dius, escolti, vostè està fent una feina, denunciant això. Per cert, ha dit abans un moment que la línia arribava fins al rei. Continuem amb allò de l'autobús, que m'interessa molt, perquè jo recordo... L'autobús és molt important, miri, molt. Jo li diré un cas que és el meu personal. Jo anava fa no sé quants anys a Mataró a estudiar. A l'Institut Alexandre Satorres, l'Institut d'Ensenyança Mitjana, Alejandro Satorres. I agafava l'autobús a l'estació i em portava fins a dalt del parc de parc central. I aquest era... I el trajecte durava mitja hora. Quan després, al migdia, tenia que baixar, jo baixava, agafava el tren conseqüent, que sortia a la una, agafava el tren, tornava al... Anava al poble, perquè llavors solament havien anat tota la comarca dos instituts. Això hi ha gent que no és possible, però era així. I tornàvem després de dinar agafàvem el treball per pujar a l'autobús. La baixada la fèiem... A part de que era, estalviàvem uns diners a les baixades, arribàvem més de pressa jo baixant... Caminant, que no pas amb l'autobús. Què passa amb l'autobús? Acabem d'explicar, perquè de veritat... Doncs, després de tants anys, sentir doncs el mateix... S'han de revisar els itineraris, que els itineraris estan basats en el quilometratge, que és el que li interessa a l'empresa, i no estan basats en... Perquè això com va? És un concurs? És un concurs que ha de ser públic. Que ha de ser públic? Sí.
Hi ha una part que subvenciona perquè és un servei públic a l'Ajuntament, sí o sí, evidentment. O sigui, jo, si vostè i jo, si ens posem d'acord i participem en el concurs, una part segura el tenim del nostre benefici i està segura perquè ens ho paga l'Ajuntament. Sí. És així? És així? Sí, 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 sí. I després, doncs, en teoria l'empresa hauria de col·laborar, o sigui, bueno, en aquest cas, l'Ajuntament té tot el parc de busos, que ja estan, molts estan, són antics i s'han d'anar canviant. O sigui, les màquines, els autobusos, estan... Són antics. I són de l'Ajuntament, propietat de l'Ajuntament. Sí, són propietat de l'Ajuntament, vale? I l'empresa hauria de donar uns bons itineraris, un bon servei, hauria de garantir l'arribada a tot arreu. Un moment, perquè entengui, perquè jo sóc una mica lent de procés. I no sé. Hauria de garantir la igualtat dins dels treballadors, la llei de la igualtat. A veure, o sigui, m'està dient que què és per la qual jo participo en el concurs? Per transportar la gent de la qual els autobusos dels quals jo utilitzaré per transportar la gent com a empresa, com a empresari, serà autobusos seus de l'Ajuntament? Sí. I jo els cobraré i me'ls quedaré els diners? Una part dels diners, clar. Els altres els hi torna vostè? Si arriben a haver-hi beneficis, però com que jo ja faig tot un seguit de quilometratges i faig tot un seguit de voltes de quilometratges, o jo cobro per quilometratges, al final a l'Ajuntament no arriben... O sigui... No arriben massa els dividendos. L'important d'això és que no hi ha que donar benefici, no té que haver una bona gestió, perquè el negoci justament és no fer bona gestió. Jo crec que sí, jo crec que és així. Això li diran que no és així, eh? O sigui, el govern i l'empresa li diran que no és així. Però jo, després d'estar hores analitzant com funciona el Matarobús, de ser usuària del Matarobús, hi ha dues línies que funcionen bé, que són rentables i que són ràpides. Quines són? I, doncs la 7 i la 5. Que van a on? A on? La 7 va cap a Cerdanyola, que els caps de setmana ja la toquen, i ja no és tampoc efectiva com hauria de ser, i la 5 que va des de l'estació fins a l'hospital, per la via Europa. O sigui, a l'hospital. Sí. És normal. Sí. Però després ni comença en... Bueno, doncs lo aviat que hauria de començar, perquè a l'hospital tenim moltíssima gent que treballa, tenim moltes treballadores que es ven obligades a utilitzar el cotxe, perquè al vespre els autobusos pleguen aviat. O sigui, i comencen no està adaptat a l'horari... No està adaptat als horaris dels treballadors, dels possibles usuaris, que a més cobren un sou que podrien pagar tranquil·lament l'autobús, no? El transport públic, perquè doncs, tu estàs treballant, doncs mira, millor que gastar-m'ho en benzina i anar contaminant i tal, doncs vaig amb l'amiga a parlar amb tranquil·litat i tal, i no estem garantint això. Això per una banda, per una altra banda, i això no vull que se m'oblidi, el concurs públic, o sigui, s'haurà de fer al desembre. Aquest desembre, d'aquí uns 4 mesos. Aquest desembre. Ja està prorrogat per 2 anys a aquest contracte. O sigui, que fa 2 anys que es tenia que haver... Que es tenia que haver plantejat i es tenia que haver fet. Nosaltres ja vam avisar de que això volíem... Això ha sigut, el senyor Botet ha tingut 2 anys... Sí. Nosaltres ja vam avisar de que s'hauria de començar a treballar els plecs de condicions, s'haurien de començar a treballar si es farà o no es farà una empresa mixta... Si nosaltres vam optar, perquè és el que ens agradaria, en el fons, que per la municipalització... Això? Doncs esperi que li acabo d'explicar. Doncs que s'hauria d'intentar municipalitzar, perquè el servei públic, el transport públic, hauria de ser de gestió directa, ¿vale? Perquè així garantirien tota una sèrie de beneficis i de serveis cap a la població de Mataró. Bueno, això sembla ser que és complicat, perquè tampoc l'Ajuntament ara mateix té la capacitat econòmica com per poder fer-ho, perquè és un dels ajuntaments més endeutats. Recordo que l'Ajuntament de Mataró té un pla d'ajust, no?, des de l'Estat. Bueno, doncs, el plec de condicions, el mes de juny, l'Ajuntament, el govern, es va comprometre amb tots nosaltres que ens donaria, i això ens ho va donar per escrit, eh?, que ens donaria en un calendari. Té data d'entrada i de registre... En un calendari, això ens ho va donar en un calendari proposat per ells, que al juny
ja sabrien què conté el plet de condicions, com estava treballat... No, no. Què sospitem nosaltres, i amb això jo me la jugo, però com que jo he vingut a ser valenta i a dir les coses com som... Sí, és això el que hem dit. Doncs, què sospito jo que està succeint? Doncs que s'està afavorint el contracte perquè només es presenti i doni temps de presentar-se a Avanza. S'està fent un contracte a mida. S'està treballant en un plec de condicions a mida, amb els treballadors de, amb alguns dels treballadors molt de la corda dels jefes d'Avanza, i bueno, tot molt així. ¿Vale? I no estem tenint... O sigui, no estan sent transparents. Això no és la primera vegada que el PSC ho fa. No és la primera vegada. De fet, ho ha fet amb altres territoris. O sigui, el PSC té certa tradició de fer contractes a mida. De fet, ha perdut alguna sentència en aquest respecte. Com ¿vale? quines? I on? Jo ara mateix no me'n recordo de cap. Però això hi és. Hi és. O sigui, pels telespectadors, que això existeix i existeix. Sí, i això sí. Però no tinc el mòbil a mà, si no li cercaria en un moment. Li cercaria en un moment. Però aquesta afirmació es manté així? Sí, es manté perquè, ho torno a dir, hi ha sentències fermes que demostren que el jutjat diu... que ha hagut un tracte de favor o un ajust... Un concurs a mida. Un concurs, diguem-ne... Un concurs a mida. Sí, sí. En condicions favorables. Exacte, en condicions favorables, sí, sí. I clar, jo no vull ser malpensada, però és que sospito que les coses estan anant per aquí. Perquè si no, no s'explica. No s'explica perquè no tenim sobre la taula el plet de condicions. El tipus diu una societat mixta. I l'excusa, que és molt pitjor, és que no vull oblidar-me, l'excusa que ens dona el govern és que no està fet encara, perquè com que han de ficar les clàusules socials que garanteixin que la protecció dels treballadors i de les condicions laborals dels treballadors, que això no ho tenia l'anterior, igual que l'anterior no tenia tampoc cap mètode, cap sistema de penalització en cas d'incompliment de contracte, No tenia contemplar la penalització, penalitzar a la companyia que no té que portar res més que un redactat d'un escrit per un concurs. Perquè doncs, tots ja s'ho trobarà ja posat. Vostès ja em posaran a l'edifici on tinc que aparcar les cotxeres, tot. On tinc els cotxes, i en tot cas tinc que anar... I com queda lo del personal? Això me'l trobo o el trio? Ho faig un mig o com va això? Bueno, lo del personal, el que hem viscut aquests últims anys és que hi ha un molt mal clímax laboral, bàsicament potenciat i promogut per la pròpia empresa, pel gerent de la pròpia empresa i per la senyora de recursos humans, que ara ja no hi és, afortunadament. L'han canviat amb una altra... La mateixa empresa l'ha canviat. Una pregunta, detrás d'aquesta empresa, hi ha alguna empresa més gran? Sí, és una multinacional mexicana, és Avanza. La mexicana Avanza. Molt bé. O sigui que no som capaços, per gestionar, tenim que fer... Igual que he dit el de la sentència, Avanza està funcionant de la mateixa manera a d'altres poblacions del territori espanyol. O sigui, és una fórmula, és un sistema... bueno, és una manera sistèmica de funcionar, ¿vale? És a dir, hi ha mal clímax en la majoria dels llocs on està Avanza... Sí, clar, perquè el que m'ha vingut a dir abans és que l'important no és que estigui ben gestionat, sinó el benefici és no gestionar-lo bé. Per tant, el que passa a Mataró m'està dient que està passant en altres llocs i que, a més, la consciència de l'empresa és exactament aquesta. Perquè funcioni d'aquesta manera, perquè... És que els treballadors no tinguin dret a una regulació correcta, és que els treballadors no tinguin lavabos en espais de manera correcta, és que no tinguin un parc d'autobusos a lo necessari que és per Mataró i una ciutat com Mataró, i a més això crearia llocs de treball. O sigui, tenir un parc... O sigui, el més modern que tenim és el tramvia a la rotonda? Més o menys, més o menys. Més o menys. No, ha sigut un acudit perquè volia treure una mica d'atenció perquè ho estava sentint i pensava que no era possible tot això. Doncs sí que ho és.
Jo he rebut moltes pressions, moltes, eh? Perquè això, de quan estem parlant? Nosaltres ja vam començar... De quants euros, d'uns quants mils d'euros? No, són milions d'euros. Milions d'euros? Pensa que nosaltres ja donem... En un ajuntament que està molt endeutat? Pensa que nosaltres, la part de l'ajuntament, el que dona Avanza, són 3 milions d'euros. Ah, Avanza 3 milions que després se cobra. O sigui, l'ajuntament dona 3 milions d'euros... de subvenció, diguéssim. O sigui, els mataronins donem 3 milions d'euros com a subvenció Avanza perquè munti... Perquè funcioni, bueno, per cobrir les necessitats... Perquè funcioni amb els nostres autobusos, amb els dipòsits de benzina perquè tenim allà, amb els edificis, amb el mecànic... Sí, sí. Això és el capitalisme. Així es pensava que podia ser capitalista. El capitalisme visquent a costa de l'administració pública, els diners públics... I de la gent, o sigui, vivint de nosaltres. I de la gent. O sigui, això, vaja, no cal anar a un business school, perquè de veritat que jo ho entenc, que d'això soc totalment negat. Permeti'm aquesta confiança, però realment li tinc que dir que és així. Ho entenc? O sigui, nosaltres posem els mataronins, tots plegats, posem 3 milions... uns 600, 700 milions de les antigues pessetes, per entendre's que no és res, quasi bé, i ho tenia a la mà. Pensa que també estem parlant d'un volum de negoci important, perquè són 27 cotxes, si no recordo malament, ara l'he dit de cap, això no m'ho he preparat, però són 27 cotxes, si no recordo malament. Això és millor, sense preparar, està així, imagina que preparada pot donar-me un cobriment, a vostè no, perquè ja comença a estar acostumada i ben curtida, però els que no ho estem... Tenim una mancança per poder fer línies de quart d'hora com a màxim i tal, doncs tindríem que tenir dos o tres busos més, com a mínim, per poder cobrir la ruta a la ciutat i demés. Hauríem de tenir entre un 10 i un 20% més de treballadors, mantenint dins totes les condicions que ells tenen aconseguides. Per cert, hi ha conductores? Molt poquetes, molt poquetes. Ara, des que jo he fet els vídeos, que això ho haig de dir, els vídeos funcionen. Però quantes dones treballen en l'Avanza aquest, que sembla més el retrocés? Treballaven 7 dones. De quants treballadors? De 80 treballadors. I una d'elles és l'encarregada personal? Una era l'encarregada personal. O sigui, tenim dos, i aquestes dos què eren? Una altra administrativa. I després tenien 6 conductores, de les quals una van acomiadar perquè no va voler signar l'anar en contra del comitè d'empresa que estava denunciant totes aquestes situacions. I li van obrir expedients. Sancionador. Sancionador, que és com ha funcionat Avanza, com ha funcionat la direcció d'Avanza. Quan no actues com mi cuñao, mi concuñao, com es diu en la calle, et fot un expedient, segons com, si veig que començo a domesticar-te, doncs ho negociem, però el tens 8 mesos obert, això que no se t'oblidi, imagina't, per una persona que depèn de la seva feina... Això no diuen moving o moving... Jo sí, el que passa és que com que el moving és molt difícil d'aprovar... Però és molt fàcil, en una empresa gran... És molt fàcil d'imaginar-s'ho, saps? Sí, ja ho veig. Entenent la manera de... Però en 9 mesos, és quasi... En 8 mesos estem quasi bé com un part. De fet, hem tingut moltíssimes sentències favorables als treballadors, han hagut un comitè d'empresa coaccionat a tope, fins i tot l'acomiadament d'en Lara, que va ser aquí, va venir aquí, que finalment va tornar a ser readmès a l'empresa, i situacions grotesques. Però siguin avançant, no? I el senyor Jerez et diu que és que no pot fer res, i jo li dic que no pot fer... El senyor Jerez... Jerez és el regidor delegat de mobilitat. Que és del PSC i està en l'empresa... Sí, és el responsable. És el responsable que directament entenc que dona les instruccions... Ha de fer el control. Sobre aquesta companyia... Tècnic i econòmic. Sobre aquesta companyia que paguem entre tots, que avancem, com diu l'acció, avancem 3 milions, que jo ja t'esperaré. Bé, jo és que, de veritat, no sé vostès... Sort que no s'ho portava per veure, però no ho teníem preparat, però la veritat és que sentia que... Això és de diari. De diari.
Perquè després tenim coses extraordinàries, que ha sigut el tema del Tecnocampus i l'edifici aquell. El Tecnocampus... Aquí hi ha hagut un informe elaborat? Sí. A veure, explica'm una mica, perquè això és l'extraordinari. El Tecnocampus, si ara per fi s'ha posat una denúncia, ara per fi, aquest estiu, ara fa uns dies ens va arribar el correu. O sigui, és novetat. Sí, sí, sí. Una denúncia de què? Es va acordar en la Comissió Informativa d'Investigació, que no, o especial, que no deien d'investigació, la comissió especial, es va acordar doncs, que s'havien descobert moltes irregularitats, doncs, que per lo civil doncs, es posarien tot un seguit de denúncies contra Fomento y Contratas i GPO i alguna empresa més. Doncs, ara, per fi, després de molt apretar i de demanar informació, i també a Juan Carlos Jerez, que li toca tot, li toca tot, doncs, per fi, l'altre dia, Punsa ens va enviar bueno, informació dient que ja havia posat la primera denúncia. Imagina't, sí. Un any després de que hagi estat en funcionament la comissió especial. A veure, que ho entengui jo. Els mateixos que... la mateixa empresa que va administrar i va causar aquest forat i aquesta mala, aquest desgovern de diner públic, que és un important, de quan estaríem parlant? De pròxima, de, per ja posar el sobre... Molts, és que ara mateix no me'n recordo, perquè ara mateix no me'n recordo. Milions? O bastant 30, més? No, el deute de punts eren 40 i pico milions d'euros. Ara estan per algú 30, crec, o no arriba a 30, perquè s'han anat amortitzant, però sí, sí. I, o sigui, per continuar en el fil de la conversa, o sigui, jo mateix que he fet aquesta mala gestió, sóc el propi àrbit que em poso una denúncia a la manera... No, tu ets, aquí tu ets un, és un mediador. O sigui, sí, ets, un mediador per la qual tu has redactat tu ets... els informes, en aquell informe es diu que Punsa tenia plena llibertat per fer les coses i no donava explicacions a l'Ajuntament ni a les institucions ni al Consell d'Administració, allò era un camp pigui-pugui. Llavors, això mateix, inclús el seu funcionariat intern i la seva administració interna, ells mateixos... El que passa que, també... I per què anar tu a l'Ajuntament externament i contra la seva pròpia companyia? Perquè no pot, o sigui, punxes de l'Ajuntament. Però sí, a veure, si jo tinc una persona que em quita els diners meus... No, però aquestes persones ja no hi són, la majoria... Però són càrrecs públics o càrrecs electes o càrrecs de designació especial? No. A veure, digui'm. No, perquè el gerent el van fer fora, que ens va costar una molt bona indemnització. Ah, el van fer fora però el van pagar? El van premiar, sí, sí, a sobre. I després, o sigui, la reducció de personal a Punsa, amb el tema de la crisi i la situació, ha estat una necessitat. I, home, jo crec, i vull pensar... I també així també... I vull pensar també que la... Així despistàvem la gent. Que els treballadors han après perquè ho han passat malament i perquè també han estat assenyalats, eh? I això t'obliga, eh? I hi ha hagut canvis, hi ha hagut reformes, o sigui... Tampoc seria just posar tothom en la mateixa cistella... En el mateix sac. Perquè molts no hi eren. Molts dels que ara hi són o tenen càrrecs no hi eren. Molts sí, però molts no. Està clar que, vull dir, una cosa que em sembla molt bé i ser equànim i just i buscar els equilibris. Tot i així, a la ciutat de Mataró aquest tema és un tema poc aclarit, molt fosc. No interessa. I no interessa remoure. O sigui, amb vertents diferents... De fet, des de... Amb vertents diferents, esperis un moment, tinc... Els desaucis, la pobresa, la mobilitat i... Sanitat pública i educació, que d'això no hem parlat. Bé, ara anàvem a entrar, però clar, m'ha dit d'ordinari, i clar, he posat una cosa extraordinària i ara ve l'ordinari. Expliqui'm, a veure, parlem de l'educació. Doncs l'educació a Mataró està patint, el que és la pública sobretot, perquè té una demanda important, especialment en el que és en educació secundària, i bueno, doncs, ens ha costat molt donar resposta. De fet, encara estem pendents, a dia d'avui,
de que s'obri una línia més que s'ha d'obrir, no sabem en quin institut, perquè de serveis territorials ens ha de donar resposta. Si parlem de les escoles bressols, ja portem 3 anys que bueno, tenim una deuta que ens deu la Generalitat a Mataró superimportant. De fet, l'Ajuntament ha tingut de denunciar, però també van tindre el que empenyar aquest govern perquè fessi la seva feina quan estaven denunciant altres ajuntaments, reclamar el que és nostre, el que hem tingut de posar nosaltres perquè la Generalitat no ha fet la... Adelantar els diners perquè no s'han arribat als cobrem els abonos corresponents a temps. Hem tingut escoles i instituts, tenim escoles i instituts molt deteriorats, però en serveis, lavabos, que davant pena, amb problemes en la climatització, problemes estructurals que la Generalitat no ha fet la seva feina, no està fent la seva feina, i jo veig un ajuntament molt tou que li costa molt apretar la Generalitat. En perill que es tanquessin línies de P3, en vez de reduir la ràtio i aprofitar aquesta disminució de natalitat per donar una millor, o sigui, una millor, bueno, per donar més qualitat i per poder estar més... Per entendre's, una redistribució... Exacte. De que les línies més, dels nanos més petits que comencen... Doncs la decisió... La decisió que pren serveis territorials i que pren la Generalitat és sempre estar sota l'amenaça de tancar línies, que no necessiten tancar línies, necessiten reduir ràtios, donar més qualitat. Vol dir, quan diu reduir ràtios, vol dir alumnes per aula. Doncs exacte, doncs per què no podem treballar en 15 nanos, en 12 nanos, 13 nanos, en vez de 30 o 25? I després, per una altra banda, veient... Potser perquè no és bo treballar tan pocs. Sí que és bo, sí que és bo, eh? Sí que és bo. I després... Perquè a l'escola privada és una ajuda justament necessària. Clar, és que per una altra banda, la ràtio de la concertada es manté alta perquè així reben subvencions de lo públic i de lo privat. O sigui, situacions molt contradictòries. Jo no estic en contra de l'escola privada. A mi, o sigui, és una situació, és una elecció de cada, com a pare, com a mare, tu escolleixes on vols portar els teus fills. I no, jo he fet una aposta clara per la pública, perquè crec en la pública, que a més hauria de ser des de l'escola bressol fins a la universitat. Perquè és el que fan a Finlàndia, el que fan a Noruega, el que fan... Jo vull semblar en aquests països en quant a estat de benestar. Sí, però jo recordo que a Finlàndia, que està molt al nord, no hi ha segregació. I aquí tenim escoles amb segregació. És a dir, que solament estudien aules amb nens-nens perquè han hagut... i nenes-nenes. Sí, i a més subvencionats per la Generalitat, no se'ns oblidi, eh? Subvencionades per la Generalitat. I amb bon nom? I amb bon nom. I es permet. I es consenteix? I es consenteix. Val. Després estem parlant de la igualtat, del 8 de març. I de l'educació en la igualtat. Educació en la igualtat. Sí, sí. Això és d'ordinari, no? El problema que tenim és que no consideren l'educació com una inversió. I una inversió que dona estabilitat en un país. Ah, i al nord sí. Al nord sí. Per això les societats nòrdiques funcionen... O sigui, jo quan penso en serveis socials, per exemple, jo no vull uns serveis socials, un model dels països del sud. Jo doncs vull uns models nòrdics perquè fan una aposta per l'educació, per l'habitatge. A Alemanya, per exemple, amb el tema de l'habitatge, tenen intervinguda sense cap problema, sense cap complexa, del 42% de l'habitatge. Això que Ciudadanos, el Ferrando, per exemple, te dice en el ayuntamiento, ¿qué estás diciendo? Eso va contra el capitalismo, eso va contra las leyes del mercado. I tu dius, jolín, doncs, un país com Alemanya... Però qui fa les leyes del mercado? Perdona, és que al final, jo quien dice esto, de la verdad... Bueno, sigamos, perdón. Doncs en Alemanya, en Inglaterra, que no és sospitosa de ser un país, més aviat és un país conservador i en certa tradició conservadora,
Primer, que és molt difícil que tu vegis un desnonament. Primer, que és molt difícil, perquè hi ha serveis socials, té tota una maquinària organitzada, perquè són molt pocs els que arriben a ser desnonats i ja perquè són casos impossibles. Vale? I segon, doncs, tenen, crec que era el 39% d'intervenció d'habitatge. Un moment. O sigui, m'està dient, en definitiva, no es tracta d'un model del nord o del sud, es tracta més bé de dir, jo entenc que és estimar-te a la teva gent, és voler que la teva societat estigui bé. Quin model de societat volem per nosaltres i per nosaltres mateixos, no és per ningú més. És la discussió que jo trobo a faltar, per exemple, en tot el moviment independentista que hi ha de república. A mi ja sí que m'agradaria una república, per què no una república? Clar que sí que m'agradaria, jo vinc de tradició republicana, però jo vull una república amb un contingut clar i amb un contingut social molt clar i amb uns pilars superimportants socials. I aquest és el debat que jo trobo a faltar en tot aquest procés revolucionari, que per mi és un procés revolucionari, del qual estem siguent testimonis. Jo recordo fa uns mesos, seguint l'actualitat, el senyor Dante Fachín justament va comentar i va dir això mateix, que el que necessitava és viure... Bueno, és el nostre referent. I ara ja ho podem dir tranquil·lament, és el nostre referent, el Dante Fachín, a nivell català. Però ell va dir exactament això, i ara sentint-li vostè, quan, igual que em parlava abans, veig que es recupera el llenguatge i ja utilitzem les formes correctes per dir les coses, no? Perquè clar, és que, abans, és que quan hem deixat políticament correcte, al final no sabem on estem. Quan hem deixat d'utilitzar el llenguatge, hem perdut la sanitat, hem perdut el concepte i hem perdut l'eina. Hem perdut la sanitat perquè la nostra sanitat pública ha quedat molt devaluada amb un intent claríssim d'externalització, perquè el que s'ha volgut fer és fer negoci amb la nostra salut i amb els nostres edificis, amb la nostra sanitat i amb les nostres inversions històriques, ¿vale? I amb els nostres professionals, ni més ni menys. I bueno, doncs això ho pots traslladar al transport públic, ho pots traslladar a qualsevol servei públic. O sigui, el capitalisme s'ha donat compte de que hi havia un pastís important que estava controlat per les institucions i pel servei públic i ha volgut treure tajada. És a dir, és com el que decíamos antes de Avanza, de Bus Mataró. O sigui, jo, que soy el que voy a enriquecerme... Capital privado, no pongo nada, solo digo que voy a hacer. Gestiono. Usted me da un dinero... Gestiono. Me da usted el dinero, pongo todo, no hago simplemente la gestión. Bien. Quito los problemas de trabajadores y ayuntamiento. Y a todo esto, usted tiene una participación del 5% y el resto me lo llevo yo. La participación es el control público que haría en este caso el ayuntamiento del 5%, que es más de lo que tenemos ahora, ¿eh? Cuidado. Ese tipo de empresa mixta es más de lo que tenemos ahora, ¿eh? Lo más moderno es el tranvía en la rotonda. Sí. Sí. Está clarísimo que... Hombre, lo más normal sería que tuviera el 51% la empresa, el ayuntamiento. Para nosotros lo más normal... Para nosotros lo más normal que me lleve una parte, el 50%, ¿no? Para nosotros lo más normal sería que fuese gestión directa. ¿Y el comité de empresa? Los sindicatos están a favor de la gestión directa, porque están a favor. Vale. Lo que pasa es que los sindicatos tampoco están pasando una época idónea. ¿No se lo habrán buscado ellos? Y aquí no voy a entrar. No puede ser. Porque malo. Lo que espero y confío y deseo es que tengamos una sociedad organizada con unos sindicatos fuertes que hagan Eso su trabajo. Sería muy necesario. Por lo tanto, yo no voy a ir contra los sindicatos. No he pedido ni mucho menos, sino quiero decir que es necesaria una movilización, es necesaria que los sindicatos despierten de una vez y dejen su clientelismo solamente de los afiliados que trabajan para todo el mundo, que todo el mundo haga su trabajo con seriedad, con rigurosidad y con responsabilidad. Y pensando en el bien común por encima de todo. Bueno, eso no es atacarlo, es simplemente pedir
conseguir un compromiso y recuperarle y decirle, es estamos aquí. Y hay, usted, y hay, eso es lo que está haciendo. Y hay está gente, diciendo, y en hay, la denuncia me, está diciendo esto. Y me consta que hay gente sindicalista que se lo cree, que lo vive y que sufren, por ejemplo, como es el caso de Mataró Bus, que varios sindicalistas, varias personas del comité de empresa han vivido coacciones en primera persona, consentidas por la empresa. En definitiva, el retrato que tenemos... Claro, esto no lo dicen los políticos al uso. Yo no, no soy está una política claro al uso. Que está, tenemos un conjunto general de Mataró y del país que hay una impresión y la realidad es una apropiación de los derechos básicos, sí. Un asalto generalizado es un por diferentes... Es un robo a las libertades, es un robo a los derechos fundamentales y es un robo a nuestras garantías. O sea, ¿para qué queremos una sociedad que no nos dé garantías? ¿Para qué queremos todo un sistema que no nos facilite la vida? ¿Podemos esperar realmente? O sea, a ver si se formulará. El deseo, entiendo yo que me dirá, yo deseo que esto sea así, pero la pregunta será, ¿es posible? Es posible. Si no, yo no estaría en primera línea. Y se lo digo tal cual. O sea, yo tengo la suerte, he tenido la suerte de ser una persona que me he podido realizar junto con mi familia y con mis amigos y con la gente que me envuelve. Y voy a hablar ahora en primera persona porque creo que también es importante. Con una vida aceptable. Con cierto grado de felicidad, ¿no? ¿Por qué no decirlo así, ¿no? Y con una vida familiar pues elegida y un entorno positivo, dentro de las dificultades cotidianas, ¿no? De que pierdes seres queridos, pero bueno, eso forma parte de la vida, ¿no? Y el hecho de yo meterme en esta película, porque es una película, cuando tú vienes de fuera de lo que son los aparatos de partido, que los hemos conocido de cerca, que hemos visto sus miserias de cerca también, que hemos sufrido sus acosos, ¿vale? Es como, hostia, muchas veces te planteas, ¿no? Sí. ¿Merece la pena o no merece la pena? Sí que merece la pena. Cuando yo veo a gente como Claudia, que la reubican en su casa, y eso responde a la lucha particular y el acompañamiento que hemos tenido colectivo hacia esta persona, dices, merece la pena. Cuando yo veo que un chico que hace 2 años está esperando la atención de un Tech-Mitch en el instituto y porque yo levanto el teléfono y muevo algunos hilos y digo, ¿qué está pasando aquí? ¿Por qué no se está dando la atención adecuada a esta persona? Estando en la oposición y veo que a ese niño se le atiende y el profesor de turno me da a escondidas, porque es a escondidas, porque encima no pueden visibilizarse con según qué partidos políticos, ¿vale? Me da las gracias, digo, sí que vale la pena. Cuando veo que mi vecino o mi vecina me agradece determinada situación, me agradece que hable en nombre del transporte público, me agradece que denuncie sin complejos y sin problemas determinadas situaciones, digo, sí que vale la pena. Y sí que podemos cambiar las cosas. Ni somos todos iguales, ni hemos venido todos a lo mismo. Y eso tiene que quedar muy claro, porque el relato de la derecha y del capitalismo consiste en menospreciar, en ningunear y en hacer ver que todo es lo mismo. Y todo no es lo mismo. Ni todos somos lo mismo. ¿Crees que el diablo no existe? Que es el diablo crea su propia imagen diciendo que no existe para así conseguir su propósito. Bueno, y pretender convencer de que nosotros en todas las zancadillas que hemos tenido, incluso las compras, porque ha habido compras también dentro del grupo, ¿no? Han sido precisamente para demostrar que no se podía hacer nada, que no se podía hacer nada, que lo que estábamos diciendo tenía que quedarse como estaba. Al mundo de la utopía solamente. Claro, claro. Ahora que dices del seu grupo, cuénteme qué ha pasado exactamente y dónde estamos. Bueno, pues nosotros estamos donde estábamos. Nosotros estábamos como un grupo municipal trabajando por los derechos sociales y para los derechos sociales. Seguimos estando en el mismo sitio, además un equipo potente. Y hemos tenido el proceso catalán,
hizo Volem Mataró nace como un compendio de diferentes movimientos sociales. De hecho, Sarai, por ejemplo, Sarai Martínez Vega, viene de Frente Cívico, no viene de Podemos, como se está diciendo por ahí, viene de Frente Cívico. Luego se aglutina y se mete en Podemos, pero viene de Frente Cívico. Es más, la vamos a buscar como perfil, pues porque tiene una carrera, porque la conocíamos de Frente Cívico, y la vamos a buscar, la voy a buscar yo personalmente, porque nosotros queríamos montar un equipo de gente de diferentes perfiles, desde gente que hubiese estado involucrada con la PA, gente que viniese de movimientos sociales, gente muy transversal, o sea, que sobre todo las clases populares se viesen reconocidas y se viesen representadas en nuestro grupo municipal. Nos pasa lo que nos pasa en septiembre, cuando justo entramos en el ayuntamiento. Todos estos movimientos dependen y funcionan según intereses personales. El último movimiento que hemos tenido, que ha sido la no adscripción, o sea, hacerse tránsfuga, de Sarai Martínez Vega, ha sido motivado por ICB, en complicidad con el señor David Bote, y eso lo digo así de claro, porque al final Mataró es pequeño y te enteras de todos los movimientos, y con el único objetivo electoralista de venir contra Montse Morón y contra el movimiento Soma Alternativa liderado por Albano Dante. Es decir, que Iniciativa y Podem, en este caso, que se llaman a sí mismos movimientos de izquierdas y feministas, utilizan la política de cloaca para cargarse a otra fuerza política de izquierdas en vez de sumar energías para echar fuera a las políticas de derecha y al neoliberalismo y para hacer frente común a los problemas de habitacha, a los problemas sociales, a los desahucios, etcétera, etcétera. Antes, me tienen miedo. O sea, ellos han visto una figura femenina con fuerza que es incómoda, porque yo soy incómoda. Me ha costado entenderlo, pero es así, ¿vale? Y por lo que sea, por las estadísticas, por lo que sea, me tienen miedo. Y ese ha sido un movimiento de desgaste y de muy destructivo y muy bajo, de muy bajo calibre. Entiendo dos cosas. Primero, de una persona que ha sido nuestra compañera hasta ahora mismo. Entiendo que este desgaste de la democracia y de la respuesta real de la izquierda frente al capitalismo, hay una complicidad con la estructura del Estado. Totalmente. Con determinados partidos. Totalmente. Que llevan más casi 40 años. Que su único objetivo es consolidarse en el poder para poder seguir manteniendo sus estructuras y no permiten la democracia radical. Es decir, no permiten que hayan grupos diferentes, que hayan grupos como la CUP, como nosotros. O sea, izquierdas más rupturistas, izquierdas más radicales, yo no tengo ningún problema porque desde luego que lo que no han entendido es el mensaje que la sociedad les ha mandado, y es que la gente no votó a Iniciativa porque no creía en Iniciativa, porque no creía en las políticas que estaba desarrollando, por mucho que se pusiera la bandera de ecologistas. Luego nos hicieron mesa en Mataró con el déficit y los problemas que esto ha tenido. Han estado implicados en el tripartito, en Punsa, en toda la historia esta que han estado montado, en todo el cotarro que han montado. Y lo que no han entendido ha sido el mensaje, no han sabido ni saben escuchar a la sociedad. Y esa ha sido una estrategia torticera, además de una manera muy absurda, queriendo personalizar en la Montse Morón. Cuando ellos saben perfectamente, porque a los que yo no veo en el ayuntamiento prácticamente es al señor Esteve Martínez, lo veo muy poco, y sin embargo a nosotros en la segunda planta del ayuntamiento se nos ve cada día de la semana, de lunes a viernes, cada día de la semana, incluso algún sábado por la mañana, y en la Montse Morón no está sola en el despacho casi nunca. Porque ahí está David Lluveras, ahí está María Luisa, ahí está Luisa Méndez, allí está Miguel García, ahí está Adán, los consells
Nosotros tenemos representantes prácticamente en todos los consells municipales. Tenemos representantes en casi todas las acciones sociales importantes en Mataró. Acudimos a los desahucios. Es decir, hemos desarrollado todo un trabajo demostrable. Señora Montse Morón, uh-huh. Entiendo que el malestar de la población, el malestar que sentimos todos plagados, la calidad de vida que hemos perdido, es esta desigualdad que se ha ido creando y que continúa uh-huh. creando. Que sí, sí, sí. Que va en aumento la desigualdad. Que va en aumento. M'està dient que hi ha un equip de gent que està disposat a ser alternativa a tot això, ho ha demostrat després de 3 anys. De forma voluntària, sense percebre ni un cèntim, que això també s'ha de dir, o sigui, perquè s'han cregut que el canvi social fet per nosaltres és possible. T'estàs referint a tot l'equip, que vostè tingui, i a l'equip municipal tingui un emolument per la gestió i com municipal. Sí, és que si no, no podrien treballar. O sigui, la Montse Moró no pot anar amb un acompanyament a serveis socials amb un altre, i a més gestionar proposta de resolució, gestionar preguntes, gestionar tot el que hem estat propostes, tot el que hem estat al·legacions als pressupostos, tot el que hem estat gestionant. I afinitats? M'està dient, tenim una marca per les eleccions municipals, que serà Alternativa Mataró? Serà Volem Mataró amb Som Alternativa. Volem Mataró, Som Alternativa. Sí. Aquesta serà la marca. Sí. Dos, que hi ha també més grups afins, que poden ser la CUP, poden ser Esquerra... Hem tingut, igual que per exemple Iniciativa, ni tan sols es va dignar a avalar-nos quan estaven recollint signatures per poder presentar-nos. Per això jo, quan diuen que són cohesionadors, serà amb el PSC, perquè amb nosaltres, zero cohesió, zero cohesió. Només hem vist la por que li feia amb els seus ulls, ni més ni menys. De fet, si vostè mira els plens, ens ataca més a nosaltres que a Ciudadanos o a altres grups de dretes. Amb el PP li passa la mà sobre... Fa molt bé tot, el PP. Que, per exemple, en José Manuel, a nivell personal, és una gran persona i no tinc res a dir. Això, estem a anys lluny, o sigui, anys de lluny. No estem parlant de relacions personals. A nivell política, a nivell polític, evidentment, i tenim moltes, bueno, tenim les nostres lluites. Diferències. Però és curiós que vostè mira els plens i veu que té, o sigui, nosaltres rebem molt més atacs per part d'Iniciativa que no els atacs amb altres partits de dretes. Jo solament puc dir que... I això sí que ho vull dir, perquè també hem tingut coses i situacions molt positives. Sí que vull agrair el respecte demostrat i la col·laboració en temes locals amb Esquerra Republicana a nivell local a Mataró, i en la CUP, sobretot, perquè hi ha hagut un respecte des del principi. Mentre altres han estat tot el temps practicant el classisme polític envers nosaltres... Aquesta és una formulació nova, polític. Classisme polític, sí senyor. O sigui, nosaltres, ara ja no, perquè ens hem aconseguit el respecte, però quan vam entrar, més d'un ens mirava així... O sigui, m'està dient que Esquerra, la CUP... Sempre ha hagut un tracte de respecte entre iguals i ha estat molt fàcil parlar, dialogar i fins i tot treballar conjuntament temes com la mobilitat, temes que també ho hem fet amb Iniciativa, però no amb la mateixa facilitat, no amb el mateix respecte, ni molt menys amb el mateix compromís. Bé, jo sí que... Ells no venen a qüestionar, venen a dominar. I aquí tenen una labor a fer entre ells mateixos. Potser perquè són més estructures... Són més estructures, però jo els recordo que van treure menys vots que Plataforma per Catalunya. O sigui, no va arribar ni al 5% a l'Ajuntament de Mataró. O sigui, tot el que estan organitzant ara i muntant ara en les trànsfugues és una visió en el desierto, perquè no es correspon a la realitat que la gent els hi va encomanar.
els hi va encarregar. Jo li demano, per acabar, perquè realment, si ja m'obren com sempre, és un plaer i a més em resulta, després de tant de temps, amb 3 anys, veure l'evolució de la gent i el seu compromís i la resposta en aquest compromís i el creixement personal. Li dic ara també personalment el seu compromís, el seu creixement personal, el creixement amb les idees, amb la resposta a la societat, aquest compromís. I jo em sento esperançat, tot i que hi ha hagut moments en l'entrevista i continuo creient-ho, que hi ha les dificultats enormes i per això crec que les persones que fan aquest pas mereixen tot el respecte, com és el cas seu, i puc donar validesa d'això perquè l'he vist això amb els desnonaments, he vist amb el patiment de, doncs, amb problemes de gent amb l'escola, amb el tema del transport públic, amb el compromís dels diners públics, de com s'administraven o com han estat administrats en cada cas. I he de pensar, i crec que serà així, que hi ha un compromís al darrere molt seriós, no solament vostè és la imatge visible d'aquesta alternativa, però al darrere hi ha tot un equip que està portant... Tot un equip. Només cal... I això és molt tranquil·litzador dintre de totes aquestes dificultats. Només cal mirar el nostre Facebook, el nostre Twitter, els nostres consells, i la gent de Volem hi és present i la gent de Volem aporta. I no només és la Montse. Per més que algú em vulgui fer aquest traje. Miri, en tot cas, ja podem quedar emplaçats. Això és un punt i seguit, no és un punt i final, és un punt i seguit. I ho dic amb aquesta fórmula tan estereotipada de dir punt i seguit, perquè crec que... Hem de parlar del banc de terres que no tenim a Mataró i per què no el tenim. Doncs perquè no el tenim. Això, després del punt i seguit, un altre dia. Molt bé, perfecte. Estem ja invertint els papers, l'entrevistat és l'entrevistador. Bé, jo crec que ha estat una hora, si més no personalment, per mi molt interessant, espero que ho hagi estat per vostès, per conèixer la labor d'aquest extraordinari equip com és Volem Mataró Alternativa. Aquesta gent que estan ja dient-nos i estan treballant pel proper compromís i amb l'esperança que això sigui així, que les properes eleccions els resultats seran extraordinaris, siguin bons, i una mica més em permetrà, si li sembla bé, potser ens anem a dormir d'una manera i apareixem d'una altra, i recordant, no vull recordar emular antics temps, però potser ens acostem amb el final d'un règim del 78 i apareixem ja amb una voluntat nova d'un país que la seva gent està sent molt, molt i ha estat sempre molt maltractada. En persones com vostè es pot confiar. Jo hi confio. Moltes gràcies. Gràcies per la seva presència. Gràcies a la senyora Montse. Moltes gràcies a vostès. I fins aviat. Ha estat un plaer. Fins aviat.